El grup del comitè és un grup pluridisciplinar de persones de diferents sectors de l'Ajuntament, amb les quals treballem conjuntament amb els promotors de les obres, les direccions d'obres, a fi i efecte de coordinar tots els aspectes que afecten a la mobilitat i a l'impacte de les obres a la ciutat. Dintre d'aquest comitè setmanal passen aproximadament de l'ordre d'unes entre 7 i 8 obres que o bé s'implanten noves dintre de la ciutat o bé canvien de fase d'ocupació i per tant han de tornar a passar per veure les condicions d'aquesta nova implantació. Creiem que aportem una visió unitària de les necessitats en el moment de fer les obres i fixem uns condicionants als contratistes d'una manera unitària, amb decisions col·legiades per part de tots els membres de l'Ajuntament, que creiem que aporten seguretat i coordinació en el moment d'executar-les. Els desviaments de trànsit, els desviaments d'autobusos, transport públic, privat, els vianants, tot això es fa d'una manera coordinada. Precisament després d'aquesta reunió és quan nosaltres comencem verdaderament la nostra feina, vull dir, comencem amb el que és l'elaboració del pla d'actuació, amb el qual ve recollit tot l'acord d'aquesta taula, d'aquest òrgan multidisciplinar. Ens encarreguem del que és la senyalització de trànsit que ha de portar aquesta obra, la senyalització informativa, els desviaments. Quan fem un desviament, vol dir que hi ha passatge, ciutadans, que en aquests moments es troben que tenen un problema, és a dir, què faig jo davant d'aquestes obres i com puc agafar l'autobús. Llavors, la nostra funció dins d'aquest comitè és definir davant d'una circumstància d'unes obres el recorregut provisional, la provisionalitat en aquell moment. Un exemple que hem tingut ara seria el carrer Indústria, en el que es repara el clavegueram. El carrer Indústria és un carrer amb 4 carrils, un d'aparcament, 2 de circulació i un de bus, i les obres afecten els 2 carrils de circulació. Llavors intentem el mínim impacte pels vehicles, en aquest cas, intentant, durant el període que duren les obres, treure a l'estacionament i compartir el carril bus amb el de vehicles i tenim 2 carrils de circulació. Durant tot aquest període ens hem d'encarregar de determinar qui és el que inspecciona l'obra. Amb l'aspecte, vull dir, que si hi ha alguna senyalització que es pot millorar, que si per la nit, per exemple, aquesta senyalització que hi ha i que ocupa la via, vull dir, sigui segura, que estigui en funcionament, etc. Vull dir, tots els condicionants de seguretat que hi ha dintre de l'obra.